Sí, ja ho veig. Victòria, mireu, estem de ple en aquesta tirada d'avellanes. Escoltau, vol tronar-ho amb força o què? Sí, sí, molta força, molta força. Oh, Déu meu. Escolta, que me sabries dir això de tirar d'avellanes? De on ve? D'on ve? De molt antic. Segurament del segle XIX ja, segur. I que simbolitzada? Que simbolitza bé, un temps simbolitzava amor. Ah. Ara ja no sé què simbolitza, aquesta és la veritat. Escolta, te veig a tu, que ens has tirat molt davant. Com s'han de tirar les avellanes? Ai. Per avall. I en aquí li tires, en el company. Sí. Que total. Escolta, i a les jovenetes, perquè jo tinc entès que antigament les avellanes es tiraven per festejar un poc, o no? Ai, clar que sí, sobretot. Sempre amb amor, exacte. Escolta, i explica'm per què. Per qui no ho sapi, Victòria, sí, aquestes avellanes estan buides. Buides? Ah, que se duen de Catalunya. De per Catalunya. Sí, els restos. Supos que se deuen posar dins una olla plena d'aigua, si és que suren, els deuen enviar cap aquí. Moltíssimes gràcies, Victòria. 6 tones d'avellanes s'han duit enguany aquí a Ciutadella per aquesta tirada d'avellanes. Ja vaig... Escoltau, vosaltres que tirau avellanes, també. I com s'han de tirar, les avellanes? Com es tira, com es tires tu? Així, per amunt. Ai! Escolta, heu comprat sac vosaltres o no? Bueno, este año no. Este año no. Pero bueno, del suelo. ¿Podéis? Sí, sí, bueno, se lo pasan pipas. Sí, sí. ¿Cuál es la parte que os gusta más? ¿El qué? De las avellanas, la merienda. ¿Ya habéis ido a merendar o no? Sí, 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 hemos ido a merendar y ahora, bueno, esto... Aquí a bailar un poco con las avellanas. Ahí va, perfecto. Sí, sí. Muchas gracias. Veus aquí un munt... Aquestes joves, de on veniu vosaltres? De Girona. De Girona. I heu comprat avellanes o no? No, però anem agafant. Les aneu agafant. I sabeu què simbolitza això d'aquestes avellanes, vosaltres o no? No, què? La veritat és que no, eh? Idò, jo vos explic, això antigament se tirava s'animorada, s'animorada, li regalava avellanes i això ara, avui en dia, s'ha convertit en un llançament un poc més fort, però vosaltres ho heu de rebre com una cosa per... Amorosa. Una animorada, d'acord? És molt divertit, és molt divertit. És superxulo. Moltíssimes gràcies i molt bones festes. Estem aquí en aquest allau d'avellanes. Victòria, si te sembla bé, intentem sortir un poquet d'aquí. No sigui cosa que en Albert me'l deixin aquí ben ferit. No, i tant. Tornem tot d'una.